Més de 300 bombos van fer vibrar en la vesprada del dissabte el bell mig de la plaça parroquial de Vinaròs, on va acollir la 13a trobada de bombos i tambors, en el que van participar quasi bé 15 bandes vingudes des de les províncies de Castelló i Tarragona per donar major reals a la trobada de Vinaròs. La trobada se va iniciar a partir de les 8 de la vesprada, se va obrir el primer toc de mans del cofundador de la banda de bombos del Crist de la Pau, Luis Polo, a motiu del 25è aniversari d'ells mateixos. Tot just, l'alcalde de la ciutat, Juan Bautista Juan, acompanyat també pel president de la Federació de Confraries de la Setmana Santa de Vinaròs, Salvador Eliver, van fer partícips d'este toc inicial al bell mig de la plaça parroquial, entre l'Ajuntament i l'Església Arxiprestal. Posteriorment, va haver una mena de desfile per diversos carrers del casc antic de Vinaròs en la 13a trobada de bombos i tambors organitzada per la Confraria del Crist de la Pau.